El Mallorca juga avui a les 8:30 un partit vital en la lluita per la permanència. Els vermells han de canviar dinàmiques i el que de moment s'ha canviat és l'hotel de concentració. Per aventura, una primera passa. Anar totes a banda, la permanència és ara mateix a 3 punts. Els vermells s'aferren a Somos, on han de jugar 7 dels 12 partits o finals que queden per acabar la Lliga. Avui juguen contra el Llevant i només val la victòria. Javier Olaizola ha convocat 21 futbolistes, tots els que té disponibles, i per tant haurà de descartar 3. El tècnic basc vol reforçar el mig del camp i podria donar entrada a Àlex Vallejo, que tornaria a la titularitat gairebé 2 mesos després. Tot això en una setmana molt moguda, marcada sobretot pels incidents entre dos dels capitans, Juste i Cabrero, i el mateix tècnic, Javier Olaizola, amb un grapat d'aficionats dimecres a vespre a Somos. Per la seva banda, el Llevant ha arribat avui migdia a Palma amb el gaidí Víctor Casadesús al capdavant. Com dèiem, l'equip de Juan Ramón López Muñiz és líder i només ha perdut 4 partits en tota la temporada. El Mallorca, en canvi, du 5 partits sense guanyar i, per tant, avui es veurà un duel de trajectòries contraposades a Somos. Davant un partit com aquest, contra el líder, els ànims no fallen. O al manco això és el que diu Olaizola. Nos viene el líder, que siempre causa una motivación especial. Si encima añadimos que nos estamos jugando la vida, pues la verdad es que los chicos han preparado de maravilla. Des de Llevant veuen clar on falla l'equip d'Olaizola. Nos enfrentamos al Mallorca, que tiene buenos jugadores, buen equipo, y que por pequeños detalles, dices, pero que se repiten seguramente, porque si no, no llegas a esa situación, pues están en una situación difícil, y que ya estuvieron el año anterior también. Afrontar un partit contra el millor equip de la categoria els obligarà a ser forts en defensa. Luego arriba, evidentemente nosotros les tenemos que hacer daño, y los equipos rivales tienen sus ocasiones para poderles hacer daño. No només fer mal, el tècnic veu el seu equip capaç de sorprendre el líder. Sí que es cierto que tiene ciertos puntos débiles, no muchos, pero que nos van a dar la posibilidad de ganarles. I aquesta necessitat vital que té el Mallorca és el que fa posar en alerta el tècnic del Llevant. Habló un partido difícil o complicado porque ellos se juegan mucho, los 3 puntos también son muy importantes para ellos. Després d'una setmana tensa, Olaizola demana unió. Si nos destruimos entre nosotros es facilitar el trabajo a los rivales y encima ir por la alternativa derrotista. Només sumant els 3 punts aquest cap de setmana, el Mallorca tindria opcions per sortir de la zona de descens. El mallorquinisme vol que aquest partit marqui un punt d'inflexió i canviï d'una vegada aquesta situació. L'afició vol fer costat a l'equip i a partir de les 7 hi ha prevista una rebuda a l'autocar de la plantilla a l'estadi de Somos per transmetre tot el seu suport. Un suport que farà falta en un partit transcendental per la permanència contra el Llevant a partir de les 8:30.